Jo tenia moltes ganes de veure-ho així sense cortines i tot obert, també per integrar-hi la ciutat a dintre, no? Que estem a Barcelona i hi ha una casa molt particular, que segurament no és el lloc més museístic, vull dir que no es va pensar mai per fer-ne un museu, però funcionen com funcionen les ceràmiques a casa, una casa meva, saps? És igual de... És la mateixa relació i m'agrada aquest diàleg que es fa, sí, amb el Gaudí i la ciutat. Totes les ceràmiques, per quasi per definició, han sobreviscut al forn, les meves manipulacions i el transport, o sigui, que ja són com a survivors, ja han arribat fins aquí. No, amb aquesta peça que hi ha, aquesta tonyina aixapada, és particular perquè tothom pensava que es cauria i vam fer missions amb el meu equip i tothom, l'únic que apostava que no es cauria era jo. I vaig guanyar perquè, és veritat, és graciós que encara estigui aquí. I és la meva obra un poc bastant ben explicada des dels anys 90, que són les peces africanes, fins al més últim. És com un resum del meu treball, diria.